Bon dia. Aquí, boletaire furiós. Furiós! Furiós! Dia 4 d'abril de 2023. Som dimarts. Hem vingut per un altre vessant del Montseny, la cara més aviat est d'aquest sector, per Boscos de Ribera. Només arribar ja hem vist que els marges estaven bastant secs, molta fulla seca, hi ha arbres que s'han desprès directament. Pintava bastant magre, pintava bastant negre, pintava malament, no pintava bé. I hem anat tirant amunt, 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 per també disfrutar del dia. Sentir l'aigua com es mou i tal sempre és molt pacificador, tranquil·litzador. Si no tens un capullo al costat que està cridant i fent el boig, com de vegades és el cas. I anar tirant, dic, mira, vaig a tirar una mica més endavant, que hi ha un lloc que és una mica més complicat de passar. I li he dit a la Isa, et quedes tu aquí i vaig a veure endavant com pinta la cosa i si no donem la volta i anem a un altre lloc. I em diu, sí, sí, vale, jo em quedo per aquí. Tete, que he trobat una! Dic, què? I a la que hem estat escorcollant bé la primera zona, doncs n'hem trobat 3 o 4. Múrgula cònica, morcella i lata. Aquí estem! I aquí tenim la primera. Que guapesca, eh? Mira, aquí té una mica de borrissol, eh? Una noia que trec el borrissol d'aquí la punteta, eh? Preciosa. Aquesta és la més grosseta, diguem, de les que hem trobat. I aquí al costat hi ha una de bastant xiqueta. Què dius, guapa? Com estem? I anar pujant, per aquí n'hi ha una altra, molt a poc, peus de plom. Ja se sap que la que en trobes una has d'anar amb peus de plom. Aquí tenim l'altra, hola guapa, aquesta ja no és molt grossa, però té un tamany mig decent. Aquesta és més petitona. Doncs procedirem a agafar aquesta primera múrgula. Oh! Mira aquesta conca, que guapa. Aquesta rugueta, aquestes formes que fa. Quina preciositat. Sí, senyoreta. Bravo, guapa, bravo. Oh, yes. Guapíssima, preciosa. Agafarem la segona, que té un tamany prou bo per la seva recol·lecció. És petitona, no ens enganyem, és prou petita. Però ja val la pena. Ja val la pena les que s'hi deixarem. És aquella que és molt més petita i aquesta que tinc per aquí, que també és molt més petita. I d'aquí uns dies vindrem a veure com n'han decrescut. Oh, preciosa, guapíssima, dits de pianista, com deia l'àvia, eh? A part d'aquestes quatre morboletes, al voltant hem vist una molt petita que estava ja despenjada, pel tros del peu, que no està completament buit, hi havia una mica de mulleta de pa, eh? I llavors l'hem agafada, estava ja despenjada, no és cosa meva, eh? L'hem agafada i amb aquesta miraré de fer un clou, la vernissaré i faré algun experiment, a veure si la puc fer perdurar. I aquí al costat hi ha uns guants de làtex, bueno, uns guants, un embolcall de guants de làtex, no sé, algú ha vingut a fer feina aquí o alguna cosa, i s'ha deixat el més important, la brossa. Furiós! Mira, el típic que ve a fer aquí l'entrepà, el bocata, és que ja te vale, pavo. Jo, pava, ja us val, tu. Furiós! Mira, veieu, això és un avellaner. Quan surten tants peus d'aquí, els avellaners se'n fan vares. Són flexibles i es fan bones vares, eh? Veieu la fulla de l'avellaner? Que guapa, els brotets aquests que fa.
Vinga amunt. I aquí en tenim una altra despenjadota, en aquest marge. Que guapa, quina preciositat. Quan surten així completament horitzontals, aquestes andròmines semblades a l'Alien. I l'altra ara ens aproparem, però aquí hi ha molta fulla, i llavors cada pas que faci vull anar retirant una mica de fulla. Oh, guaita, aquí n'hi ha una altra. Hosti, tu, a veure si les pillo de prop. No arribo. No arribes. Sí, ara. Ara ja la tens. Ja la tinc. Fa una mica de paret, està una mica despenyat. Guapíssima! Sembla el nas d'una bruixa, aquesta també. El nas d'una bruixa. Bravo, anem a per les altres. Oh, molt bonica. Són petites, ho hem de reconèixer, però ja és el tamany acceptable per collir. Tapem forat, treus bé el pa de terra, el conglomerat. Aquí la deixem al costat de l'altre i tapem el forat. I aquí aquesta em fa l'efecte que abans al passar no l'hem vista i li hem fotut una cosa. M'estic mullant el peu. Vinga, doncs. Molt bé. Molt bé. Hòstia, i algú ha vingut a fer el canvi d'oli aquí, Quins collons. Esperem que estigui buit i que no hi hagi oli. Que sigui aigua, no?, que li ha caigut aquí dins. Quin va per això, ja és el súmum del súmum, Aquest és plàstic del bueno, Furiós! Feina feta! Brossa retirada, morgoletes divisades. Perfecte! Apostoflant! Sempre portem una bossa per aquests casos, per poder dur el cistell net, amb els bolets, que amb el cotxe, amb el traqueteig del cotxe, no faci barrim, barram, barrim, barram. Vidres, trossets de vidre, l'hòstia de trossets de vidre. Molt important treure'ls al bosc. Algú anava menjant un xupa-xup, Aquest palet de xupa-xup. Cap endins, tu! Cap endins! Molt bé, i les senyoretes múrgoles les posarem on han d'anar, que és en aquest cistell. Hi ha dies que, com que sé que agafaré pocs bolets, ja agafo el cistell encurtit, Està ben curtit i encurtit. Fins a la propera! Furia! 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 Furia!